Crec que primer el que han de fer són bones cançons, tenir una proposta clara, que és el que volen fer, treballar-ho molt, treballar-ho més, i després crec que es tracta de fer una bona feina de difusió, no només a través de xarxes socials, sinó també a través de mitjans convencionals, que segueixen sent molt importants, perquè els mitjans convencionals, les revistes de música, els diaris, en certa forma seguim sent prescriptors, no? És a dir, hi ha molta música, però una mica la nostra feina com a publicació és assenyalar allò que està, bueno, allò que destaca, diguem-ne, no? No sé si sempre ho fem bé o no, però en tot cas una mica és el que intentem, no? Per tant, no oblidar aquesta vessant i després envoltar-se de gent, doncs, que els pugui donar suport, no? Que entengui la proposta que fan, o sigui, a l'hora d'associar-se, doncs, amb algú que porti els bolos, algú que treballi a nivell discogràfic i tal, doncs mirar de ser gent de confiança en la mesura del possible, no? Les xarxes socials són molt importants. Si no les cuides, no aconseguiràs que el públic et segueixi. Tampoc has de tenir xarxes socials a tudiplén i per no cuidar-les. O sigui, totes les que tinguis s'han de cuidar, has d'estar pendent del que et diu la gent, què vol, quines són les seves peticions, etc. Treballar a internet i les xarxes socials, sí, però no pensar que és, diguem-ne, la pedra filosofal, no? Però no per penjar les nostres cançons a internet i que es puguin descarregar lliurement, ja ho tenim tot fet. No, hi ha molts grups que pengen les seves cançons a internet i que no les escolta ningú, i hi ha grups que, per exemple, no les pengen i en canvi tenen molt ressò després, no? Per tant, bueno, jo crec que és una combinació de factors i d'equilibris, no? I, evidentment, sempre hi ha sort pel mig, no? Moltes vegades necessites estar en el lloc indicat en el moment indicat i funciona així. La vida és així, tu. El que ens diferencia, intentem que les lletres estiguin treballades, puguin arribar a la resta de la gent i alhora oferir un producte que en directe es pugui vendre bé, que hi hagi feeling entre l'espectador i nosaltres sobre l'escenari. Si no cuides a la gent que et ve a veure, no aconseguiràs que la teva música sigui escoltada.